Hola, benvinguts i benvingudes a La Ciutat a Fons, un programa que vol prendre el pols a l'actualitat política de la nostra ciutat i ho fa convidant cada setmana un dels 27 regidors o regidores que integren el nostre consistori. Avui és el torn del Partit Popular i més concretament del senyor Àlex Rodríguez. Senyor Rodríguez, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vostès, encantat d'estar de, aquí. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop el perfil del nostre convidat d'avui. La carrera política d'Àlex Rodríguez ha estat meteòrica. Als 27 anys ja era secretari general del Partit Popular a Terrassa, després d'haver presidit durant dos anys les noves generacions del partit. Va afiliar-se al PP l'any 2005, després que els populars perdessin la Junta de Galícia. De fet, la seva vinculació amb aquesta comunitat autònoma és intensa, atès que és d'on procedeix la seva família materna. El seu pare, en canvi, va venir d'Andalusia i l'Àlex es mostra orgullós de la diversitat cultural que va poder viure a casa seva. Detesta la bronca política. Creu que el diàleg constructiu ha de ser l'eina per resoldre conflictes. Constata que hi ha una manera catalana de fer política que sovint no és del tot entesa des de la resta de l'Estat. Preguntat sobre polítics als qui admiri i que no siguin del seu partit, destaca dos noms. Jordi Pujol, pel seu tarannà pactista, i Tomàs Gómez, del PSOE, de qui elogia la claredat del discurs. Segons diu, està creant una nova escola. De Terrassa, l'Àlex Rodríguez en destaca la força de l'associacionisme. Considera que la potència de la societat civil confereix una gran vitalitat a la ciutat. També li agrada que, malgrat tenir més de 200.000 habitants, conservi encara un cert estil de vida de poble. En canvi, lamenta que no hi hagi més ofertes lúdiques per al jovent, el que es tradueix en poc ambient, especialment les nits d'entre setmana. Home de lletres és un apassionat de la lectura sense distinció de gèneres. Segons diu, és un comprador compulsiu de llibres. Potser per això és un ferm defensor de les edicions en paper i no té cap intenció de passar-se als lectors electrònics. La no poder viatjar més a la seva estimada Galícia, les seves responsabilitats, de fet, no li deixen prou temps de lliure, però quan necessita evadir-se, troba la tranquil·litat en els paisatges de la Costa Brava. Aquest és el seu primer mandat com a regidor. Senyor Rodríguez, hem superat ja àmpliament l'equador del present mandat. Uh -huh. Quina valoració en faria de la gestió de l'equip de, de govern, els seus principals encerts i errors? Home, com, a, com a valoració general de, del mandat, doncs, destacar un fet important, aquest canvi d'alcalde que es va produir doncs, just fa un any, eh, aquesta sortida del senyor Pere Navarro i l'entrada del senyor Jordi Ballar, eh, en principi, nosaltres sí que depositar la confiança en el senyor Ballard perquè ell deia doncs, que canviaria una mica la, la política de, l'Ajuntament, de l'equip de, de govern i la forma doncs, de gestionar també eh, aquestes polítiques i la forma de gestionar de, de l'Ajuntament. Entenem que un any després no hi ha hagut aquest canvi que en principi el senyor Ballard eh, prometia, per tant destacaríem en tot cas immobilisme o no canvi de, de polítiques eh, per part de, de l'equip de, de govern de PSC Iniciativa Uh, encara que hi hagi hagut un canvi d'alcalde al, que prometia doncs, aquest canvi. No? I a destacar, doncs, uh, jo crec que podríem destacar la, la tasca social que fa l'Ajuntament de, de Terrassa en aquests moments tan difícils. Podríem destacar també uh, el compromís del pagament a, a proveïdors. És un dels ajuntaments menys adeutats de Catalunya i d'Espanya, per tant, jo crec que això, en un exercici de responsabilitat per part del Partit Popular, li hem de reconèixer a l'equip de govern. Però sí que ens agradaria doncs, canviar determinats aspectes que des del PP de Terrassa portem anys reclamant i que sembla que no ho aconseguim, que no ho aconseguim mai i per tant, bueno, no no quedem d'estar gaire gaire satisfets de del tot. Després hi anirem aprofundint al llarg de l'entrevista, obrim una mica el pla, si li sembla. Uh -huh. eh, enguany els pressupostos de l'Estat de cara al 2014, els uh -huh. que es preveuen eh, per terrasses sense una mica gasius. Eh, només s'invertirà en la nostra ciutat 225.000 euros, un uh -huh. 95% menys que l'any passat. Uh -huh. Això ha rebut fortes crítiques des de les formacions polítiques de de la nostra ciutat, què s'hi ha de dir des del Partit Popular? Bueno, nosaltres el que diem és que aquestes inversions que rebrà per part de, de la ciutat hem intentat des del govern central doncs, mantenir aquelles que consideràvem eh, importants o, o totalment imprescindibles. Eh, destacaria, per exemple, doncs, a, tota la reforma de la, de la seu d'Egarà, que la nostra ciutat té aquesta voluntat de convertir en patrimoni eh, cultural internacional. Um, i destacaria, en tot cas, uh, tots els mecanismes que va posar l'Estat a favor de l'administració local, en aquest cas com, per exemple, el pagament a proveïdors, quan hi havia un deute doncs, es podia accedir a aquest, uh, ter... no únicament a Terrassa, sinó a la resta de, de localitats. Clar, uh, la inversió prevista, per exemple, quan hi havia projectes com el Quart Cinturó, que al final va quedar aturat i va quedar un res per un expedient, en tot cas, administratiu o ecològic, no? la partida que està destinada i que al final no es podrà fer en aquest sentit o que no en aquest, en aquest termini, no? Uh, clar, era una partida suficientment important com que per la baixada d'aquesta inversió a la nostra societat doncs tingui l'efecte que, que vostè comentava. Però en tot cas des de, de l'Estat sí que és veritat que s'intenta amb la reducció pressupostària que hem de fer perquè si ens ho marca des de les polítiques europees de control del dèficit intentem que en tot cas no afecti a partides eh, bàsiques o fonamentals per a la nostra ciutat i per a la resta de ciutats ciutat de, d'Espanya. Continuant amb els pressupostos generals de, de l'Estat, també són eh, força escassos pel que fa a Catalunya. La inversió baixaria en un 25% respecte a l'any passat i se situaria en un uh -huh. 944 milions d'euros. Hi uh -huh. ha qui diu, home, amb aquests pressupostos el que esteu fent des del Partit Popular és donar arguments als sobiranistes. Bé, bueno, crec que, que sigui així, no? En, en termes globals, si es mira, el, òbviament, no? la partida pressupostària d'un any o de dos anys cap a l'actual, eh, si veritat que es pot donar la baixada percentual, si es miren el global de les inversions fetes per l'Estat, òbviament, abans hi havia partides com infraestructures perdó, ferroviàries, com per exemple la connexió de l'AVE, a mesura que totes aquestes inversions ja es van acabant, la partida pressupostària baixa. Però si es mira en global la, la inversió total feta per part de l'Estat de Catalunya, aquest argument que en tot cas es podria donar als independentistes jo crec que no existeix. No? Catalunya ha sigut i es pot discrepar, no? però nosaltres entenem que Catalunya ha sigut una de les comunitats sempre que s'ha apostat més per la inversió eh, per part de l'Estat, que sempre se li ha donat una certa prioritat a les eh, polítiques tant d'infraestructures com d'altres aspectes, un exemple és el corredor mediterrani, que des del govern central del Partit Popular se li dona prioritat, se li dona importància i que s'executarà aquesta obra. Llavors, clar, mirar el porcentatge aquest de, de la partida pressupostària l'any passat cap a aquesta no és únicament una dada fiable per saber si l'Estat ha estat està tractant bé o no a Catalunya, que és aquest argument una mica que utilitzen a vegades els independentistes sota el nostre punt de vista de forma irresponsable. Però a vegades també és la pròpia patronal catalana la que diu que manquen inversions de l'estat a Catalunya, no només els independentistes. Manquen inversions a Catalunya, això sempre i sempre es podrà fer més, no únicament a Catalunya, sinó a la resta de l'estat. Òbviament el govern de l'estat, el govern de, del Partit Popular Madrid, doncs ha de governar per tota la nació, Uh, sempre hi hauran sectors i sempre a nosaltres, per exemple, des del Partit Popular de Catalunya també entenem que s'hauria de, de millorar la finançació, el finançament de Catalunya i això és el que li va traslladar la nostra presidenta Arisa fa tres setmanes al president nacional. Sempre es podrà demanar més uh, inversió tant la patronal com a sindicats com el nostre propi partit sempre demanarem doncs, un, millor, un millor finançament de, de Catalunya envers la resta de, de l'Estat, però entenem que el govern central ha de governar per tothom. I llavors hem de ser sobretot responsables amb les finances públiques, sobretot complir amb els requisits i amb les exigències que se'ns demana per part de, de la resta d'Europa, i això és per mi el prioritari ara mateix. Una qüestió més a, a, propòsit de les relacions entre Catalunya i Espanya, que sembla que grinyolen força des de, des de ja fa temps. Mm. Vostès diuen que el debat sobre el dret a decidir fractura la societat. Uh -huh. I hi ha qui diu que el que fractura la societat és no deixar que opini, no deixar que voti. Quina uh -huh. mm, Quines reflexions podria fer a propòsit d'això? Nosaltres li donem prioritat al, al marc jurídic i constitucional. Per tant, entenem que el, el, el poble, la nació que té la sobirania, en tot cas, per poder decidir, seria el conjunt del poble espanyol i no una comunitat autònoma, en aquest cas com, com Catalunya. És el que nosaltres creiem. Uh, el que sí que és veritat... I aquesta setmana, doncs, arrel de la notícia que va sortir eh, aquest cap de setmana, no? aquestes enquestes eh, publicades per un mitjà de comunicació nacional, ens trobem que la població de Catalunya a dia d'avui està més, en principi, seria més partidària d'aquesta denominada tercera via, per exemple, que no de donar suport a la independència. I ens trobem que aquests partits que abans deien que el més democràtic i el més eh, que òptim per Catalunya era deixar votar, ara no volen incloure aquesta, aquesta altra opció en tot cas en, en, una consulta que es pogués fer a Catalunya. No? És curiós que els partits que han fet campanya per deixar parlar al poble de Catalunya ara no li vulguin donar diferents opcions o, o, no vulguin ampliar el ventall de possibilitats de, de la relació entre Catalunya i Espanya. En tot cas, el Partit Popular, nosaltres considerem que el marc aplicable és el jurídic i el constitucional. Entenem que dintre d'aquest marc constitucional encara hi ha marge per millorar les relacions entre Catalunya i Espanya. Insisteixo, és el que va fer la nostra presidenta, la presidenta Alicia Sánchez Camacho, del Partit Popular Català, quan li va explicar a Rajoy doncs, la nostra proposta de millora de finançament de Catalunya dintre del concepte de la solidaritat entre comunitats autònomes. No va ser gaire ben rebuda la proposta de la senyora Camacho? Sí que va ser rebuda. Es va agafar, des d'aquí es va agafar la primera reacció, podem dir encertada o no, de, per exemple, el ministre Montoro, que després es va rectificar i que va dir que, òbviament, s'agafarien tindria en consideració la proposta de la Alicia Camacho quan toqués. És a dir, això tocarà en principi l'any 2014, quan es torni a parlar un altre cop de la finançació de la, del finançament de les comunitats autònomes, i llavors aquí doncs, haurem de seure'ns tot i, i, i parlar, perquè tenim unes altres comunitats que també demanen eh, bueno, tornar-se a mirar el, el sistema de, de finançament. Nosaltres el que valorem és que sempre quan sigui dintre del marc jurídic i constitucional entenem que hi ha consens, hi ha marge per, per, per tenir un consens de, entre, entre Catalunya i la resta d'Espanya. Mm -hmm. Com sap, senyor Rodríguez, cada setmana ens acompanya aquí a la Ciutat de Fons un representant d'alguna de les forces polítiques presents al nostre consistori. Uh -huh. I tots ells, llevat, òbviament, del Partit Popular, es mostren preocupats i crítics respecte d'aquesta llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que impulsa el govern Rajoy. Uh -huh. Tenen poca la minicompetències que tendeixi a recentralitzar diuen que no assegura la suficiència financera, tenen por que els ajuntaments perdin competències en àmbits com l'educació o els serveis socials. Què els diria a tots ells? Bé, jo els sí, diria, en primer lloc, que eh, quan, quan s'obre el debat per tractar qualsevol tema no s'ha de tenir por. En aquest cas, si estem parlant d'aquesta proposta de legislar en el sentit de reformar l'administració local, eh, per exemple, hi ha ciutats o de, de, del nostre partit que tampoc han dit o que també han dit la seva, han donat mm -hmm. la seva opinió, sí. ens trobem ara mateix en un moment de debat, en un moment de construcció d'aquesta reforma de l'administració local. Però en tot cas sí que entenem que seria una irresponsabilitat no fer res per intentar reformar una administració doncs, que pateix, i pateix perquè és la primera línia de la política i és la primera línia eh, davant del ciutadà, una mica la trinxera que dèiem. Uh, les administracions locals entenem que aporten una càrrega de competències, de matèries i massa important. Parlar de recentralitzar o parlar de perdre competències jo crec que no és tan important. Lo important és poder oferir serveis als ciutadans de qualitat, vingui de l'administració que, que vingui, i sempre amb una responsabilitat econòmica, financera, d'aquestes administracions públiques. Per tant, no és tant un debat de competències, o del nostre punt de vista, sinó que és un debat de que els ciutadans rebin serveis de qualitat i que, a més a més, eh, les administracions públiques no s'endeutin o no estiguem sent si irresponsables econòmicament per poder oferir aquests serveis. Mm -hmm. La setmana passada, un ple extraordinari eh, va aprovar les ordenances de Terrassa de cara al 2014. Mm -hmm. Com es valora el text que finalment es va aprovar? des del Partit Popular? A la nostra valoració, nosaltres, des del grup municipal del Partit Popular de, de Terrassa, vam presentar 42 esmenes a aquesta proposta d'ordenances de l'equip de govern. Se'ns va acceptar, si no recordo malament, dues en eh, poder arribar a un acord amb l'equip de, de govern per transaccionar aquestes dues. Com valorem des del Partit Popular aquestes ordenances? Eh, no gaire bé. Per Perquè per Entenem que l'únic que es limita a l'equip de govern de PSC i e Iniciativa en aquest cas és apujar els impostos. Ho venen fent durant tot aquest mandat. Cada any, quan arriba el debat d'ordenances, el que fa l'equip de govern és apujar els impostos. I a més a més agafen un, un índex de valoració per apujar impostos que nosaltres entenem que és equivocat. Per què? Han agafat un increment d'un 1,5% a que era l'IPC del mes d'agost d'aquest any. L'actualitat és que l'IPC de moment a dia d'avui, entre l'any passat i ara, que és en tot cas quan es produeix aquest debat d'ordenances, ha pujat un 0,3%, amb el qual cosa apliquen una pujada d'1,5% un quan l'IPC està o ha pujat al 0,3% amb el qual cosa és sota el nostre punt de vista desproporcionat. Mm -hmm. I a més a més, aquesta tendència natural i preocupant per, o considerem el particular preocupant, de de no fer res més que pujar els impostos. Nos alentarem que hi ha algun tipus de marge que es poden aplicar bonificacions, que hi ha marge per jugar, que es poden eh reduir determinats impostos que a ja filo que farien seria millorar la recaudació a Terrassa per atraure inversions, per generar eh doncs llocs de treball, per generar doncs eh activitat econòmica. I l'equip de govern el que es limita és a apujar els impostos agafant un índex que, a més a més, entenem que no seria d'aplicació. Per tant, des del Partit Popular de Terrassa, valorem d'una forma preocupant mm. aquest, aquest debat d'ordenances, que és el de cada any. Eh? Que és el de... Nosaltres presentem esmenes en el sentit de bonificar, reduir impostos... Mm. L'equip de govern doncs, no escolta aquestes propostes mm -hmm. i continua en la seva línia de pujar impostos. Mm -hmm. Els ministres de Guindos i Montoro, sobretot, diuen que les seves reformes estan començant a donar resultat, però de moment, per exemple, la xacra de, de l'atur a Terrassa continua a ser molt important. Tenim més de 23.000 terrassencs uh -huh. i terrassenques a, a l'atur. Ja sé que el marge de maniobra des d'una administració local és, és uh, reduït en mm -hmm. l'àmbit de la... Política econòmica. però què es podria fer que no s'estigui fent per ajudar una mica a pal·liar aquesta situació? Bueno, nosaltres i ho hem dit el, a la sala de plens de l'Ajuntament moltes vegades hem de lamentablement terrassa té aquesta taxa d'atur per sobre de la mitjana, no únicament de, de la província de Barcelona, sinó també de la comarca del Vallès Occidental. parten, òbviament encara que el marge a nivell local per creació de llocs de treball sigui escàs, algú eh, no estem fent bé o hi ha algú que no que estem deixant de fer perquè si tenim aquesta taxa per sobre de la mitjana però no ja espanyola o catalana sinó per sobre de la mitjana provincial de la província de Barcelona i de la comarca de la Vallès Occidental és perquè Terrassa algú no està fent. Què podríem fer? Doncs eh, home, dinamitzar molt més econòmicament la, la nostra ciutat, eh, agafant recursos públics que tenim a l'Ajuntament de Terrassa i que s'està destinant a projectes que entenem que no són viables, per exemple la Societat Municipal d'Habitatge, respecte a la qual el nostre grup i també inclús l'altre grup de l'oposició Convergència hem sortit d'aquesta ciutat municipal d'habitatge i que critiquem... Aquesta condonació del deute, no? La condonació del deute, efectivament, <coughs> i, i la concessió de nous préstecs, que això doncs, li costa als ciutadans de Terrassa una quantitat considerable. Estem parlant d'una condonació a dia d'avui de uns 17 milions d'euros, si no recordo malament. I això són càlids dels ciutadans de, de Terrassa. Llavors, amb aquests càlids podríem activar polítiques de creació de llocs d'ocupació a la nostra ciutat, podríem facilitar la implantació de noves indústries, s'està portant moltíssim eh, capital, també per part de l'Ajuntament, la societat, eh, el parc audiovisual, uh -huh. quan entenem que és un projecte que, doncs, o bé que no acaba de ser rentable, o bé que podria ser molt més rentable aplicant unes altres polítiques o tenint unes altres eh, directrius, és a dir, es poden fer moltes coses. En canvi, veiem aquesta postura o aquesta actitud de, bueno, de, de paralització per part de l'equip de govern que també, que també ens, ens, ens fa patir. Mm. Ens la trobem preocupant. Um, vostès també posen l'accent tot sovint en les polítiques de seguretat ciutadana mm -hmm. i creuen que les coses es fer millor. Mm -hmm. És per un problema de mala gestió o per un problema de manca de recursos humans i materials? Bueno, aquest seria un bon exemple, no? Manca de recursos i també ho han destacat nosaltres moltes vegades, ehm, Ajuntament de Terrassa destina anualment, eh, a prop d'uns 80.000 euros, per exemple a reposar tots els, bueno, els contenidors d'escombreries, doncs mm -hmm. que que es cremen, víctimes del vandalisme, víctimes ja, no? del vandalisme a la nostra ciutat, ja és una manca de recursos, bueno, es poden fer polítiques Uh, preventives, òbviament, perquè l'Ajuntament de Terrassa i també mm, punitives en el sentit d'aquesta ordenança de, de, de civisme que nosaltres mm. també portem temps demanant doncs, que, que es modifiqui, però també polítiques preventives. El Partit Popular, doncs, durant els últims mesos, hem demanat puntualment al ple de l'Ajuntament la instal·lació de càmeres de videovigilància a aquelles zones de la nostra ciutat que entenem que pateixen actes d'incivisme i vandalisme relativament importants la resposta sempre per part de, de, de l'Ajuntament ha sigut que no. Al final hem aconseguit arribar a un acord per, eh, bueno, eh, arribar a una taula de tots, parlar d'aquest tema, tractar i intentar trobar alguna solució, però hem hagut de ser molt insistents aquest, eh, demanant aquesta instal·lació de càmeres de vigilància, per exemple. Hem demanat unes altres propostes, com, eh, per exemple, vigilants cívics, per dir-ho d'alguna mm -hmm. forma, al Parc de Sant Jordi... Hem eh, demanat també i hem aconseguit introduir el, la, la qüestió de la modificació urbanística per prevenció de delictes. És a dir, mitjançant el, el disseny urbanístic eh, podem aconseguir doncs, espais més segurs pels, pels nostres ciutadans. I és un pilar fonamental de la política de, del Partit Popular, en el tema de la seguretat, evident mm -hmm. que sí, però això perquè també té un cost, amb el qual no és tant una manca de recursos sinó que potser ho hauríem de veure des punt de vista d'inversió. És a dir, podem invertir en seguretat perquè l'Ajuntament de Terrassa no destini tants calés a reposar contenidors, a haver de netejar façanes pels per, per grafitis, etc. Mm -hmm. La mobilitat és un dels clàssics problemes d'aquesta ciutat i de moltes altres, val a dir-ho. Mm -hmm. Quin diagnòstic faria així amb grans titulars? Faria el Partit Popular sobre els grans problemes de mobilitat que té Terrassa mm -hmm. i quines serien les seves principals receptes per fer-hi front? Nosaltres aquí veiem que a nivell de la política municipal del, de l'Ajuntament de Terrassa també és, es podria fer un paral·lelisme amb, amb, el, amb la capacitat de mobilitat de la nostra ciutat. Vull dir, estem atrapats en un embús, és a dir, no, no es fan polítiques per millorar la mobilitat a, a Terrassa. Es va crear, per exemple, doncs, un grup de treball de la Rambla, que entre altres aspectes, com potenciar comercialment la zona, també es tractava el tema de la mobilitat. Es va trigar moltíssim a arribar a un, a un document de conclusions d'aquest aspecte i no s'ha fet res. És a dir, trobem que l'Ajuntament està també paralitzat en aquest sentit de no fer millores en la mobilitat de Terrassa. Qualsevol ciutadà de Terrassa o de fora de Terrassa sap que quan circula per la nostra ciutat la mobilitat és bueno, eh, utilitzarem... És, és molt difícil, és una mobilitat molt complicada també per, per uh, la, la pròpia configuració peculiar de la nostra ciutat. No? Però encara sí si podríem fer coses, nosaltres vam proposar, per exemple, que es tornés a permetre la circulació de vehicles particulars per la Rambla, de residents que es milloressin els accessos als, uh, als pàrquings de, de la Rambla, que es permetés la circulació de ciclomotors, en fi, tàctiques, eh, elements que en tot cas podrien millorar la, la circulació a la nostra ciutat. La resposta de l'Ajuntament està sent, per exemple, instal·lar o ampliar la zona blava a la nostra ciutat en, en determinats eh, sectors que entenem que és del tot improcedent. No? Per exemple, la carretera castellà a l'altura de, de l'OPC, eh, tota aquella zona comercial. Eh, hem demanat la revisió del tema de la zona blava de sectors preus eh, i ampliació de la mateixa, que és el que s'ha Per la baixa ocupació, sobretot. Per baixa ocupació i perquè, a més a més, eh, bueno, un, si tens un carril de zona blava, doncs ja no tens un carril de circulació. Amb eh? la qual hi ha moltes formes, hi ha moltes, eh, entenem que inclús petites accions eh, per poder millorar la mobilitat a la nostra ciutat, la sincronització semafòrica, per exemple. Ens trobem mm. que els semàfors però del de vista no acaben d'estar del tot ben sincronitzats i el que produeix això és bueno, un permanent eh, embús a la ronda de Ponent, per exemple, que no, que no facilita ni, ni no. la mobilitat a, a la nostra ciutat. A vegades hi ha qui diu, els partits d'esquerra penalitzen o criminalitzen el vehicle privat. Vostè eh, subscriuria aquesta afirmació? Bueno, no no la faria tan genèrica des del punt de vista dels partits d'esquerra, però sí que diria que els tripartits d'esquerra a Terrassa quan hi havia esquerra republicana i el bipartit actual de de PSC i, i Iniciativa, sincerament creiem que sí que penalitza la utilització del vehicle privat. A més a més, òbviament que s'ha de potenciar el transport públic i en aquest sentit el Partit Popular sempre estarà sempre estarà amb amb l'equip de govern. No es pot criminalitzar ni penalitzar el el vehicle privat i entenem que és el que s'està fent a Terrassa. Entenem mm -hmm. que és el que s'està fent a Terrassa per això, perquè des de, des de col·lapses a l'hora de circular, i tothom coneix el, el carrer Arquímedes i el carrer Galileu, en hora punta allò és eh, absolutament inviable, però també aquesta criminalització d'augmentar els trams de zona blava. Mm -hmm. Això és una penalització directa a l'ús del vehicle particular uh -huh. i, òbviament, que s'ha de potenciar el transport públic, però tenim ciutadans de Terrassa que han d'agafar el cotxe eh? uh -huh. i que volen agafar el cotxe i el que no podem fer és, a més a més de la càrrega impositiva que comporta tenir un cotxe, els impostos de la benzina, els impostos de, de circulació, ITV, etc. Etcètera, etcètera, a més a més d'això, anar criminalitzant i anar eh, reduint els espais de lliure aparcament pels conductors de, de vehicle privat de la nostra, nostra ciutat. Molt bé, doncs senyor Àlex Rodríguez, no tenim temps per més. Des de Canal Terrassa Vallès anem seguint eh, puntualment totes aquestes qüestions que avui hem tractat. Mm -hmm. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vostès. Fins una altra ocasió. Gràcies. I a tots vostès també els agraïm molt sincerament la seva atenció.